és de que hem vist que el juliol va haver-hi la reunió trimestral d'Olot Televisió i en aquest cas no sabem si ens podem fer una mica de 5 cèntims de què va anar, si es van presentar resultats i si això ja, el fet d'aquests resultats, si són positius, ens fa replantejar la no renovació amb el conveni que tenim de que estem pagant un lloguer actualment. Aquesta reunió que vaig tenir en el Consell d'Administració de la Televisió, de fet va ser una reunió de mig any, efectivament va ser una reunió informativa de quin és l'estat de comptes en aquest moment. No ens van plantejar en aquell moment doncs, de canviar el conveni senzillament perquè el que estàvem veient era el reflex econòmic dels primers 6 mesos. Ara treballarem en pressupost i si s'ha de fer algun canvi així doncs ja ho veuran en el moment de fer el pressupost. A la televisió les coses van bé, però bé, que vagin bé no vol dir tampoc doncs, que vagin extraordinàriament bé com perquè els hi sobrin, haurem de mirar. És senzillament un tema, una qüestió que no es va abordar. Vam conèixer els resultats econòmics del primer mig any i senzillament va ser en aquest sentit.